tot. Bé, tot no. El capità, doctor i els altres vam salvar del tot. I no demano res més que si algun dia jo moro m'enterrin on són ells. Taca negra? Què és la taca negra, capità? La taca negra? Taca negra! Jim, tanca la porta! Tanca la porta, Jim! Aquesta tripulació no m'agrada gens. Vostè no s'ha de preocupar per res. Ocupi's de la seva feina que jo m'encarrego de la resta. Insinua que vostè té el comandament de la nau? Sí, Sir John així m'ho va demanar. Molt bé, doncs arribats a aquest punt l'informo que no penso sortir del port fins que no tingui sota el meu comandament tot el vaixell. Oh, però... El venim pla les veles, ja s'allunya la terra, no sabem què ens espera a bord d'aquest vaixell. Podré ser jo el protagonista, aviat coneixeré. Corre el rumor entre la tripulació que naveguem en busca d'un tresor i que algú aborda el mapa. T'imagines? A bord d'aquest vaixell tinc l'oportunitat de ser valent i enfrontar-me a les pors que ara em ronden pel cap. Que m'hi esforci he de mostrar que sóc capaç de ser un bon mariner als ulls del capità. Si aprenc a seguir les estrelles, segur que em diran què he de fer. Quan el tresor sigui bo. Què? Mil onades de les grans. Aquests estirats no tornaran a veure Anglaterra! El teu nom? El nostre nom és Ben Gunn. Benjamin R. Gunn. Què vol dir la R? Quina R? Has de confiar en nosaltres. Som l'home que necessites. 4 ulls veuen més que dos. Nosaltres només volem el mapa. No diguis res del mapa. Un mapa? No sabem a quin mapa es refereix. Aquest és el tracte. Ens doneu el mapa. Nosaltres us deixarem a la illa amb bastantes provisions. Tu ja no manes, Silver. Què és això? La taca negra? Sí, entre tots hem decidit donar-te-la. Una polla d'arro. He vingut aquí a buscar el tresor i em quedaré. El capità Flint em feia por quan estava viu i encara me'n farà menys ara que està mort. Doncs vinga, agafem el nostre tresor i fotem el cap d'aquí. Tu! Smollett només es guia per les normes. Jo em guio per les estrelles.